Bon dia i gràcies per vindre a atendre aquesta roda de premsa. Avui presentem els termes d'aquest procés participatiu que ens vam comprometre a realitzar per a decidir el destí dels diners de festes majors de 2021 que s'han deixat, que finalment doncs, no s'han celebrat. No? El passat ple de l'Ajuntament de Deltebre del 28 de juliol van decidir per unanimitat cancel·lar les festes majors d'enguany, les festes majors de Deltebre per enguany, i ens van comprometre en aquell moment a realitzar un procés de participació per a que fos la ciutadania qui decidís on van aquests diners que deixarem de gastar. Este procés l'iniciem just avui, en diferents fases. Tenim un total de 100.000 euros que la ciutadania podrà decidir a on van destinats, i el procés que comença amb aquesta primera fase d'informació i una segona fase de primera votació i presentació de propostes s'inicia avui, dia 14 d'agost, i fins al dia 23, que la gent, doncs, mitjançant un formulari online que podran trobar a l'apartat del Deltebre Participa del web municipal, podran fer la seva aportació de propostes i votació en aquesta primera fase. I en aquesta primera fase podran decidir entre dues opcions. Una primera opció, que seria destinar aquests diners que s'han deixat de gastar enguany a reforçar les festes majors de l'any vinent, atès doncs, que ja farà dos anys, no?, que Deltebre no celebra les seues festes majors, i una segona opció, que serà fer propostes en què la gent podrà decidir si destinar-ho doncs, a fer alguna inversió o a destinar-ho en despesa corrent en béns i serveis. En aquesta primera fase serà eliminatòria, és a dir, si la majoria de persones participants decideixen que aquests diners van destinats a reforçar les festes majors de l'any 2022, ja no es passarà a la segona fase. Si la majoria de persones participants decideixen fer alguna proposta d'inversió o de despesa corrent, se passarà a una següent fase de votació, que en aquest cas, després doncs, d'una anàlisi per part d'una comissió tècnica, se celebraria entre els dies del 2 al 12 de setembre, doncs seria quan se votarien les propostes finalistes d'aquesta primera fase d'aportació de propostes. Com he dit, l'import a repartir serien fins a 100.000 euros. Els cens d'aquest procés de participació són totes les persones majors de 16 anys empadronades al municipi de Deltebre, que doncs, puja aproximadament unes 10.000 persones. I bé, no res, animem a la ciutadania doncs, a que entren al portal, que ja des d'aquest mateix moment podran accedir al formulari online, i a partir del dimarts, dia 17, atenent que dilluns 16 d'agost és festiu local, doncs, podran fer-ho també mitjançant una butlleta presencialment a diferents punts de votació, a l'Ajuntament de Deltebre, al Consell de Riumar i també al Centre Esportiu del Delta, sense perjudici que durant el procés doncs, poguéssim habilitar alguna urna itinerant doncs, en alguns punts com pugui ser el mercat municipal o altres en funció també del foment de la participació. No sé si tenim algun dubte en relació a les fases. Aquestes normes específiques del procés també estaran publicades al mateix apartat del Deltebre Participa de la pàgina web municipal, i qualsevol ciutadà o ciutadana podran consultar quines són les normes per a participar. Molt bé, ja cediria la paraula a l'alcalde per si vol fer alguna aportació més. Molt bé. Pues bon dia a tots i a totes. Saludar també al regidor que m'ha precedit de participació, atenció i participació ciutadana, i a la regidora de festes, Carme Franc. I en tot cas, avui, pues, malauradament, no estaríem en festes majors, i l'Ajuntament de Deltebre, per acord de tots els grups municipals, al plenari de finals de juliol, pues, vam decidir suspendre aquestes festes majors, suspendre les festes majors per la tendència pues, que de la situació de la pandèmia, perquè enteníem que per a fer unes festes forçades en unes mesures extraordinàries i també en una certa descafeïnament no, de lo que estem acostumbrats per tindre les festes, pues, no havíem de seguir les inèrcies, i a més les pròpies dades pues, del Covid així ens ho indicaven també, perquè avui pues, som dels
municipis que estem en el toc de queda, però a més, pues, hem tingut dos puntes importants de brots durant la primera etapa d'aquest estiu i la comparativa és que l'any passat, en tot un mes i mig, pues, no arribàvem a una vintena de casos i la inèrcia ens portava a que se suspenien les festes majors arreu i enguany estem en uns 320 casos en aquests moments, en aquest mes i mig, en comparativa de la vintena de casos que no arribava l'any passat i per tant pues, l'Ajuntament del Tebre per això vam prendre aquesta decisió. Una decisió, com dic, pues que a nivell de ciutadania pues se va a consultar en gran part dels col·lectius promotors de la festa, en els coorganitzadors també de part dels actes o de l'altra festa major i que en qualsevol cas pues a tots els vam agrair pues esta disposició en acordar allò que per salut i per responsabilitat era el millor per a no tindre unes festes pues més forçades i més artificials, que no és el que volíem. I en això també ens vam comprometre davant del plenari municipal i en totes les entitats i agents organitzadors de la Festa Major ens vam comprometre a que, per a que no quedés cap tipus de dubte, que això és un tema de responsabilitat i de salut, estos diners que havíem d'invertir en la Festa Major d'enguany los volíem invertir en allò que la ciutadania acabi decidint. Si la ciutadania acaba decidint que el que vol és una festa molt més reforçada per a l'any vinent, pues els diners, aquests 100.000 euros, els invertirem l'any vinent en la festa del 2022, una festa major que des de la regidoria de festes, en aquest cas la regidora Carme Franc, pues ja ha començat a fer una planificació perquè volem fer-la grossa. No? L'any 22 ha de ser un any per a fer-la grossa i més després de dos anys no tindre festa major. I per tant, una opció, com deia el regidor de Participació Ciutadana, seria pues, que en una primera opció, en una primera fase, si la major part de la ciutadania que acompanya aquest procés participatiu acaba decidint que ha de ser per a un reforç de la Festa Major del 2022, aquests diners anirien destinats a aquest reforç, i si la ciutadania acaba proposant altres propostes d'inversió de despesa corrent, com deia el regidor, pues, faríem una segona fase de votació per a ponderar aquelles accions en què ens hem de gastar aquests 100.000 euros de l'esforç fiscal de tots els veïns i veïnes de Deltebre. En qualsevol cas, Deltebre avança en una cogovernança compartida en la ciutadania, una cogovernança que no és cada 4 anys en les eleccions, sinó que és una cogovernança que en els temes estratègics del municipi sempre demanem el parer i l'opinió de la conciutadania. I no ho fem ara en aquest procés participatiu només de la Festa Major, sinó que ho fem en la vintena de processos de participació ciutadana, més de 20 processos de participació ciutadana que han fet en aquests 6 anys i que ens permeten pues, definir models d'arranjament de carrers, que ens permeten decidir models d'espais públics, que ens permeten decidir noms que han de portar el reconeixement en diferents espais públics o en diferents vials i avui també comencem este procés de participació ciutadana per a que la ciutadania, malauradament el fet de no tindre la festa major com tots voldríem, pugui decidir com vol que ens gastéssim aquests 100.000 euros pressupostaris. En qualsevol cas, com a alcalde, desitjar, malgrat aquests dies, pues, desitjar a tota la ciutadania pues, que aquests dies, malgrat no tindre la festa major oficial, pues, puguem tindre la festa, no?, cadascú en els nostres grups reduïts de família i amics, i també desitjar pues, que hi hagi una alta participació ciutadana en aquest procés per a poder decidir, pues, com dic, en l'esforç fiscal de totes i tots, que en què ho acabem revertint, si en una inversió, en una actuació concreta, en una campanya concreta de promoció turística, de protecció d'animals, de lo que seria de lo que sigui, no?, a nivell de despesa corrent, o en reforç de la Festa Major de l'any vinent. Per tant, si hi ha algun dubte o alguna qüestió... Ja bé. Molt bé, doncs ho deixem aquí. Vale? Molt bé.